Una copa. Necessitem una copa a la mà. Moltes gràcies. Sóc a la frontera entre el vici i el cel i no entenc a la gent que em critiquen i em miren quan jo estic aquí fent ambient. A ones que penetren el meu firmament, que s'encén, que m'explota la ment, un deliri inconscient, un enigma sens dubte indecent, que a veure aquestes copes on són, per una copa d'un lloc obert, per trobar un oasi dins aquest desert, donaria 100, potser 1.000, potser tot el que tinc. I tanquen el garito i jo amb aquest colocon, no em toqueu els collons quan comença l'humor, democràcia il·legal, llei perversa, falsa moral. Què diu això? I visca el president i visca la seva gent, i brindem per la mare del puto porter, que els ofeguin a tots amb bidons de 1.000 litres o més. Per una copa d'un lloc obert, per trobar un oasi dins d'aquest desert, donaria 100, potser 1.000, potser tot el que tinc. Sóc a la frontera entre el vici i el cel i no entenc a la gent que em critiquen i em miren quan jo estic aquí fent ambient. A ones que penetren el meu firmament, que s'encén, que